Pel municipi de Salomó és un goig de poder contribuir, encara que sigui d'una manera molt modesta, a aquest projecte que té per objectiu constituir, dignificar i identificar la memòria de tots aquells que van morir en el decurs de la guerra, i molt especialment aquells que pel sol fet de formar part del bàndol que va perdre aquesta guerra van ser soterrats, van ser enterrats, en aquest cas aquí a Salomó, en el més absolut anonimat. Per tant, contribuir a restituir aquesta memòria per nosaltres és una gran satisfacció. El 19 de gener de 1939, després d'haver superat els escamots de resistència de l'exèrcit republicà, els mateixos veïns del poble van recollir amb un carro tots els cadàvers que van anar quedant i que van quedar estesos al terra i els van portar fins a aquest cementiri per poder-los enterrar en una fossa. Segons la memòria oral, ja saben vostès que moltes d'aquests enterraments no han quedat registrats en cap document i ens hem de refiar del que ens diuen persones que en aquells moments eren o molt petites o els hi van traslladar, o persones a les que els hi va traslladar algun avi, algun besavi. En aquesta fossa que avui hem iniciat les excavacions, segons aquesta memòria oral, i per tant aquest trasllat que se'ns ha fet, que aquí hi ha les restes de tots aquests soldats republicans, doncs hi podria haver una vintena de soldats republicans. En Josep Bellet i en Ramon Carner eren dos joves soldats republicans de Bell-lloc d'Urgell, del Pla d'Urgell, que haurien mort en aquell episodi. Podrien estar enterrats aquí en aquesta fossa. Les famílies, quan van rebre la notícia a través de testimonis i evidentment uns mesos després d'aquests fets, van fer instal·lar una creu a la fossa, allà on se'ls va indicar que probablement hi havien estat enterrats.